La nostra galàxia allotja més o menys 100.000 milions d'estrelles. Força, segons el meu parer. Els poetes parlen sovint de les milionades d'estrelles de l'exèrcit celestial. Però la veritat és que a simple vista i en un mateix moment només en són visibles 7.646 com a màxim. Això sumant els dos hemisferis. Un sol observador podria, per tant, veure en condicions ideals més o menys la meitat. Tanmateix, a la pràctica, la només ens permet contemplar un terç, unes 2.660 estrelles com a màxim. Alhora, i des del mateix punt, en una nit molt clara i sense lluna. A les grans ciutats ni tan sols hi ha manera de veure els astres febles. Això vol dir que un observador amb sort pot comptar entre 100 i 150 estrelles alhora, i ni una més. 100 o 150. 8 o 9 dotzenes d'estrelles brillant tímidament en una nit molt clara, i aquesta nit hi ha núvols. Un cotxe de fugida? Vols que baixi un moment a mirar? Sí, vinga, què passa? Deixa'm fer una volta abans per costat a les mosses aquestes. Pregunta-li a la senyoreta que hi ha allà a veure si ha vist alguna cosa. Sí, exacte, que estan en perill, potser. Hola, bona tarda, mossa. Li fa res si l'apunto a la cara amb la llum tan a Per prop. davant i veig si teníem de gust. Sou amigues amb aquesta senyora? D'acord, bueno, doncs mira, els hi comento. Han intentat robar aquí la licoreria, d'acord? Llavors, no sé si han vist alguna cosa i si l'han vist, doncs m'ho podrien dir. Una hora, $30. No, sisplau, jo només vull saber informació d'aquí. 5 minutos, $30. Vale, senyora, tranquil·la. Estàs preparat? Endavant. Entro jo primer? Com vulguis. Som-hi. Alto, xèrif del comtat de Blaine, xèrif del comtat de Blaine, al terra, xèrif del comtat de Blaine, al terra, xèrif del comtat de Blaine, al terra. Si hi ha algú aquí que faci favor d'aixecar les mans, que teníem de gust, Pues aquí no hi ha ningú, Ai, Dios, joder. Ai, pensava que ens trobaríem en un tiroteig. Necessito reforços aquí a l'avinguda principal de Paleto. Rebut de camí. Vaja. Vaja, però què tenim aquí? Tinc el cotxe amb una altra persona ja identificada, Ah, posa junts, ja ho veuràs. Perquè jo no he fet res. Ah, no, Jo he pensat que hi ha hagut ara és d'aquella senyora i no l'ha detingut. I m'ha detingut a mi que no li he fet res. Bueno, li informo que aquí tenim a un senyor que resulta que ha tingut una col·lisió amb el vehicle policial i afirma no tenir assegurança de vehicle. I tenim un altre sospitós que ha estat trobat en un lloc on hi ha hagut avisos de tres i ha sortit com un animal i l'he hagut de perseguir i... És mentida. I resulta que va emmascarat amb una màscara de dinosaure. Perquè fan Jurassic Park al cine i volia donar-li honor en aquesta gran Sí, sèrie. de dinosaure. Els rius dels animals extingits. Quina És poca vergonya. que no té ni una mica de vergonya, O Però- els collons de T-Rex. Vergonya és emmanillar-me a mi per no tenir seguro. Bueno, vostè sabrà que acaba de col·lisionar amb un vehicle policial i m'acaba de dir que no té assegurança. Però si és vostè que ha invadit el meu carril. Però, quina casualitat, vostè està insinuant que un agent de la llei ha fet una imprudència. Sí, Però i sense accident. Però vostè és conscient que jo sóc un agent d'autoritat i jo tinc la raó per sobre de vostè. Això ho dirà vostè. Exacte, perquè sóc agent de l'autoritat. Què li sembla, senyor Sidor? Bueno, doncs, primer de tot, que un agent de l'autoritat representa la llei i ha de ser respectat per tots els ciutadans Exacte, en l'exercici de les digui-li. seves funcions.
Exacte. I també dir que una gent sempre té la raó. Implicaria que no pot cometre errors o abusar del poder o actuar fora de la legalitat. Exacte. Però què diu? Digui. Jo només vull dir que el respecte no vol dir impunitat. Que és el que els hi passarà a vosaltres, que us caurà tot el pes de la llei. El pes de la llei, això, digui. Els meus ous sí que pesen com un T-Rex. Cap a comissaria, Cap a cap. Estem silenci, és culpa dels altres. Borratxo, aquest senyor. Costa Vila i la farem fàcils, No fàcil, el favor de sortir corrent per aquí, per aquí i cap al cul, Haz el favor de seguirme, si no lo de su sector. Vaya a limpia, Camini. Quina hora és la pel·li? A les 7, crec, Sí, Jurassic arriba, Park. sí. No, haig d'anar al lavabo, urgent. Bueno, pues, vens que aquí i faci el que hagi de fer. Treu-m'hi les manilles. Espera. Si no, me l'aguanta vostè, com vulgui. Esperi. La tita de dinosaure. Espero que no porti... que em pensa que em porta a sobre. Aquí està escorcollant aquest senyor, ja. A mi no em toqui sense demanar el permís del meu advocat, Soc sensible als tocaments. Ui. Què fa? Disculpi, que em pensava que m'estava intentant agafar l'arma. Bueno, afanyis-se, que això a veure si sembla una gasolinera al final. Ja comencem de veure, No, senyor dinosaure. Aparta. Pot vostè, senyor Clarence, registrar... Estic molt senyor sol, dinosaure? Ah, sí. Caballero, allà. Estic molt sol. Sisplau. On vol que vagi? Ja estic. Aquí un moment. La paret. A veure, No es com mogui. aquí darrere, sisplau. Això no és la paret, això és la barana d'una escala, senyor. Sí, tinc que tocar la paració. Alguna cosa No em toqui! Punxar, caballero? Punxar no. Aviam, que hi ha aquí... Això. Ostres, què estic tocant? Ah, és un foet. Aviam, una caixa de tabac... Marlboro. La caixa de tabac no, aquests són dels bons, Els he comprat a Andorra, aquests, I 3 puntes. Per què volia les puntes de cigarro? Quines puntes? Què m'està dient, senyor? Hòstia, aquesta cosa... Ah, vale, una botella. De què és això? Que és d'oxigen. Una botella d'aigua per hidratar-me, la hidratació Aigua? 100%. Això sembla més una bomboneta. Ah, la bombona blava, sí. És que sóc asmàtic. Ah, vale. Ostres, i això que és un clauer raro? Què m'està dient, senyor? No tinc Porta res. unes tirites... Home, La tableta aquesta és seva o és robada? no, és meva, de tota la vida. Són peixa. Són magdalenes. Eh, és una Asus TV. Una corda. Per què vol la corda, caballero? Tenia pensat. Perquè vaig perdre el cinturó i tinc una corda, més de cinturó. Ah, mira, les botelles d'aigua que vostè deia. Hi ha tirat alguna pedreta de cristall a M a Però dintre. vostè què es pensa que és això, la butxaca màgica d'en Doraemon o què? Home, jo vaig buscant per lo que té per sobre, què vol que li digui? No, que cago en Aquest Déu. Aquí a la part de dalt... Oh, mira, un purito. Ai, no collons, que són 5. 5 puritos. Ai, no. Aquesta targeta... Està molt bruta, no l'hauràs fet servir per tallar coses, per aplastar pedretes, per refinar No. cosetes. Targeta pel caixer automàtic. Per què està tan bruta? Vinga, I la adéu. porto a la butxaca des de fa 5 anys. Adéu, germà. Coll bé. Ah, vale, se'n va. Merci per venir, avui. Aviam que hi ha més per aquí, va. Mira, un telèfon mòbil. És seu el telèfon? Sí, de tota la vida. Pinta. 1, 2, 3, 4. Mechero... M'ha preguntat moltes coses molt ràpid, senyor. Bueno, vaig trobant el que trobo. Vaig preguntant sobre el que trobo, caballera. Què és això d'aquí? Collons, està dur. Està fred. És com metàl·lic. O
Això és fusta, plàstic, aquesta part d'aquí? És una crosa de tita. Allà. Caballero. Caballero. Això és una pistola, no? Senyor? Cavaller... Sí, és de joguina. No veus com es diu la pistola? Però què fa amb això? Què fa, Beneit? Ostres, però això és una pistola, no? Sí, caballero, és una pistola de veritat. Però si té bales de veritat i tot. Però caballero... Ojo, que és perillosa. És seva, d'on l'ha tret aquesta? La vaig trobar a terra. A terra. Bueno, crec que vostè i jo haurem de parlar una mica més. Acompanya'm, sisplau. El tio m'ha cardat una xapa històrica quan ja sabia vostè que tenia una pistola. Vull dir, li hagués pogut dir. És que no m'ha preguntat. Sí, és que Això també és cert. A mi m'ha dit que el registri, jo l'he registrat. Això també és cert. És que Tiri cap a dintre, caballero, tiri cap a dintre. necessiteu formació, aquests policies, la veritat, Vinga, tiri cap a dintre. Aviam, dinosaure, cap a la gàbia. Vosaltres heu fet algun curs de grau mitjà o alguna cosa per fer de policia? o Vingues què? aquí, caballero. Si necessita menjar, aigua, avisi. Bueno, desemmanillin. He dit que si necessita menjar o aigua, avisi. Necessito menjar o aigua. D'acord, ara ja ho sabem. Esperis una estona. D'acord, compi. Que m'esperi tu, va, balcó. Compi. Pots fer un petit briefing del que ha passat? Bé, resulta que he rebut uns avisos de disparos a la comuna hippie que hi ha a l'autopista. Quan he acudit al lloc del succés, ha sortit un vehicle a tota velocitat que si bé m'atropella amb molta perillositat, però amb molta destressa l'he esquivat amb una maniobra increïble. Encara no m'ho crec com he sigut capaç de fer una cosa semejant. De totes maneres, jo he agafat i tret la pistola i molt hàbilment l'he disparat a la roda. Uau! He sortit corrent, he agafat el vehicle policial i després l'he perseguit, saps? Oh my god damn it! Continua. Sí, ha sigut de pel·lícula, la veritat, Ja quasi. No és per dir-ho, però que estic molt satisfet, Quan he aconseguit... No paris! Quan he aconseguit interceptar el vehicle, el senyor dinosaure ha marxat corrent. Sí, caballero! Caballero! Torni cap Deixeu de allà. fer Que coses m'està rares, tio. explicant, no volia un protocol, m'està explicant. Vale, collons. Ai, em continuï, què més? Després, quan he pogut Això està allà, el vehicle, sí. he agafat i l'he hagut de perseguir a peu. El senyor s'ha enfilat per unes taulades saltant molt hàbilment. I jo al darrere, saps? I després m'ha tirat una pistola i ens hem apuntat una a l'altra. Així, Uau, no! Una tensió. Què ha passat? bé, doncs, que jo he disparat primer. Uau. I sí, Quina l'he batut sang amb el tàsser, saps? I després l'he encadenat i l'he posat cap aquí. Ha sigut. La veritat és que, hòstia, se m'ha posat una mica dura, saps? Dios. Oh, Sí. crec que estic moll. He Bé, sumat. jo també una mica, però la qüestió és que aquest senyor encara no li tira la màscara, encara no sé què collons Sí, és el que t'anava a dir, és que volia esperar per fer l'aposta comuna que fem sempre, ja sap. Jo Bé. dic que... Bueno, a mi deixo escollir vostè primer. Jo dic que és negre, Negre? Jo dic que blanc. Sí, no. Jo blanc i Clar. asiàtic al mateix temps. 50, com sempre, o vols Hòstia, doblar 100? 100, potser 100. Vale, Sí. Bé, doncs, com vols fer els honors? No, vostè. Bona tarda, cavallera, com es troba? Necessita menjar, m'ha dit? Necessita beure? Cavallero? Cavaller? T-Rex? Megalodon? Ajuda un company, no em sé més noms de dinosaure, joder. Senyor pterodàctilo. Lepolodus. Cara de pterodàctilo. Peri, no sé què diuen, que tinc un problema mental. Vale. Ah, cap Prengui's problema. el seu temps per despejar la Que ment. sigui mental i no sigui un meteorit, estem contents. Què? Ah, com li estàvem dient. no, necessita no- menjar no- o beure, cavallero. No, estic bé. D'acord. Estic chill. Li trauré les esposes, d'acord? Espero que continuï tranquil. Sí, tranquil. Ui. Volia entrar un moment a mirar aquesta Ei, habitació. crac. Aviam, aquesta habitació li agrada, cavallero?
El lavabo aquest m'agrada més l'altre. Sí? Aquest lavabo fa una mica de claustrofòbia. Vale, cap problema. Doncs si s'apropa una mica cap a mi, caballero. Jo no vulgui mirar l'altra presó. Ai, disculpi, que he perdut. Què collons està fent, He perdut senyor? les claus de les manilles aquí. Aquesta comissaria tothom va borratxo, tio. Vale. Pot fer els honors de treure's... Ai, pot treure's la màscara, cavaller. Aviam un moment. Bueno, Hello. Deja el show. Hòstia, això què? Això és mig, eh? no, guanya vostè. Racistes. Tot seu. No sé ni de què esteu parlant, ja sé que sou uns racistes. Ara el Usted meu se posa esas cosas, ¿eh? processarà, no et preocupis. Fácil No, es un no. dos, fácil es un dos. No sóc un fuet, no vull que em Que processin. tinc un problema a la tablet, eh? Ah, vale. D'acord, caballero, així que vostè ha apuntat a un oficial de policia, veritat? Un No? oficial del Sí xèrif. que ho he fet, sí que ho he fet, eh? Hi ha alguna càmera que ho hagi vist, això? Cony, la meva. Quina càmera portes? Una càmera online? Què és, youtuber o què? Ah, Porto una càmera al pit. Vostè no és coneixedor que els agents de policia portem una càmera al pit, eh? Bueno, a vegades ens la deixem apagada, però sempre intentem obrir. Que ets l'Iron Man o què? Porto un equipament aquí, el cos del xèrif de Paleto Bay, anem equipats com Déu mana, eh? Mira, entre vostè i el caballero. Ha fet una tentativa d'homicidi, d'acord? No he fet cap tentativa, perquè si hagués volgut, hagués disparat. Però ha sigut ell que m'ha disparat. no jutgem les teves... Però sí que jutgem, eh? Una mica sí, eh? No jutgem el que penses, jutgem les teves accions. Mira, per començar, vostè està fumant davant meu. Això també és tentativa d'homicidi, perquè m'estic penjant al Que seu és vostè tabac. de la ciutat. Aquests pixapins no ens duren res aquí dalt. Exacte. No, Només et ciutat. diré una cosa ràpid i corrents. Digui-li, exacte, digui-li. Aquí, entre jo i el meu company Follogosa. Com? 12.000. I vostè és lliure. 12.000 què? 12.000 paus? Exacte. Santa! Pensi que jo m'he espantat molt, eh? Com vostè m'ha apuntat a maquillar-me, jo m'he espantat molt, eh? Miri, 12.000, per mi no és cap problema donar-los 12.000 paus. Bueno, Però vull que em digui a la casa la de cocineria nenes on els hi està. dona. Perquè fa cara de saber on està la casa de les No nenes, sé, aquest no senyor. sé de què m'està parlant, eh? O això no hi ha tracte i em quedo aquí, tan tranquil, em faig unes manoles allà al canto i a mamar-la. Vaya cosa, digue-li la cantonada aquella, tampoc costa tant. Que vostè sap que és un lloc molt exclusiu, eh? No ho sé. O és un senyor, lloc que pot anar està. qualsevol, eh? Jo puc pagar 100 allà en el racó. Vostè una només, ho entén o no? Jo no és cap problema pagar 12. Inclús, mira, els hi pagaré 15, si Però volen. que vostè m'està vacilant acaso o què passa? No, jo dic la veritat, dic les veritat. Deixa'm treure els guants. Ara el meu company li farà Aquests una guants de factura làtex? de 12. Si vostè la paga, podrà sortir No pot per ser- la porta i anar a la cantonada. No pot ser amb afroamericà, això, o què? What? Com? No pot ser amb afroamericà, amb negre, collons, sense factura. No. La factura ha de ser factura. Sí, ha de ser factura, eh? Aquí s'ha de facturar amb IVA, eh? Perquè s'han de pagar impostos, perquè sap què passa? Que el nostre salari surt de compuesto, eh? Ja, però llavors Pensa no que sé si m'estan algun donant temps oficial de vacances. sabrà que m'han deixat lliure tot hivern-hi tentativa de farlopa. Bueno, O S'està que digui. vostè suggerint que Com, l'havien de farlopa, condemnar a... Com? Vostè Merca? porta estupefent? El iaio? No, la porto farina. res, collons. Bé. Bueno, que jo sàpiga. O sigui, Que portava, portes m'ho ha coses robat. dels M'ho ha collons, agafat ell. dius? No porto res, no porto res. Bueno. També dic que et deixarem lliure. Alguna cosa quedarà escrita, per això posat. Ah, quedarà escrit, vale, pues sí, va. No tinc cap problema, va, 12.000 Alguna cosa- paus pagaré. Alguna cosa Com suqueu, com sembleu mosquits. tu. D'on cony has tret Joder. aquesta pistola, per cert?
Exacte, on l'ha adquirit aquesta pistola? Quina pistola, tio? La No tinc pistola cap. que Com que quina vostè pistola? ha... Aquesta pistola. És seva, me l'acaba d'ensenyar a vostè. Què m'explica? Aquesta pistola estava a la seva butxaca. I vostè La sap d'on ha butxaca, la sortit. butxaca. Aquesta, Hòstia, d'acord? una miqueta de pistola bujarra, no? Així rosa. Mica. Una mica de la pel·li de James Bond, del dolent de James Ui, Bond, això eh? no. Sempre vaig, Pedrito. Però bueno, No sé, me la va vendre un tio. bueno. Un tal, crec que es deia... Crec que es deia Ribalta, eh? Rivaldo, em sona. Rivaldo no, Ribalta. El que me la va vendre. La cantonada aquella, la que no era la de les nenes, l'altra. La cantonada de l'oli o la de Milagros? La de la Ribalta, tio. Rivalda, aquesta no la conec. És Ah, el la meu polla- una polla així d'alta, tio. Bueno, Sembla, eh? em sembla bé. Factura, company, factura. Com procedim? Posem gasolina nosaltres també, Vale, va. però pat lentament. Posem gasolina. Sense que se n'adoni. Baixes, poses gasolina. I si ella avança sense que nosaltres haguem pujat, li disparo les rodes. Vale. Però sense que s'enteri. Bona nit, eh? Ei, bones. Tot bé per aquí? Sí, tot Sí, bé, la tot gent. bé. Sembla que és Halloween avui, eh? Sí, ja veig que va amb una màscara així de carbassa. Sembla que avui és el dia de les bruixes, eh? Sí, hi havia unes senyores per aquí. Entenc. I ara què fem? Ara t'apropes lentament, poses les sirenes i li dius que s'atori. Està darrere teu. Va, collons, písgale, joder, que l'hem d'atrapar, que ha robat un cotxe. No ha anat. Allà recte. Recte a l'esquerra, a la botiga de roba a l'esquerra, aquí, esquerra. Tapa. Em creu el cotxe. Bona, boníssima. Vinga, tu pots. Fiu. Aturi el vehicle. No s'escaparà pas. Ara que ho va parir, eh? Oh, i tant. Però recorda la cançó que ens cantaven de petits. Ell és el xèrif i ell és la llei, no corre, no crida, només et clava la porra amb les botes plenes de pols i un estel brillant. Quan ella arriba al marge tremola davant. Xèrif criminal, un sempre dispara i l'altre fuig. Xèrif criminal, un sempre dispara i l'altre sempre fuig. Du el bigot i la mirada ferro, no busca problemes però et farà tocar el terra. Ai, no sé més. Vamos. Una bona cançó, eh? Xèrif criminal, nuestros catigos. Vamos.
Aturi el vehicle, té una roda punxada, caballero. A veure si com. Caballero, aturi el vehicle, aturi el vehicle. Vamos. Mantén la calma. Vigila. Cap fred i ulls oberts, Manuel? Cap fred i ulls oberts, joder. Només un esforç, ves, ja el tenim, ja. No afluixis. Bé. Correcte, no entès? Segueix, recte. Recte. Ha anat recte tot fallat, està frenant ara. No afluixis, Manuel, no afluixis. Recte. Recte. Està canviant, ara ja el tens. Cap fred, segueix recte, tu segueix recte. Dreta. Dreta, sí. I ara, frena, no vagis al pont. Dreta, frena, enrere, tio. Cap fred, lluís oberts. No? Hòstia, m'estic dient moltes coses. Soy un fantasma que cuando cae solo se levanta. Muchos quieren matarme, marcar mi cuerpo pa' luego. Nadie me dio comida cuando... Ah, vale, ja t'entenc. Aquí tenen Clarence. Els puc ajudar en alguna cosa o surto a patrullar? El que vulguis, estàvem parlant sobre, bàsicament, una... Ui, se m'ha caigut una moneda. Ensenya-li-ho a Pere, que és més divertit. Ensenya-li la fotocòpia, que és més divertida. Sobre el burofax ens arriba... Sí, és més divertit, no? Burofax? Mira, clar, ens ha enviat això. Perquè estigués atent si trobés algun dels implicats, han de signar i rebre la carta oficial. A ver. Que se deja saber en la gang. Esto de impresión de la comisión inmediata. Velocidad de diferentes instalaciones de gobierno, incursiones y las achado de observar los bomberos, ¿no? Suplantación de estos funcionarios de fraudulenta credenciales al nivel para obtener estación de servicio controlor de estar en la intención de desestabilitzar les institucions de l'Estat. I robar un cotxe. Bueno, això deu estar per allà també. Pena severitat multa indivisible de 2 milions... Per imputat! Hòstia, tia. Casi pagament total de béns i la cadena perpètua sense possibilitat de la llibertat condicional. L'únic dubte que tinc és il·libertat és un error, no? Imagino? O... El tòner. Ah, vale. És l'únic que m'ha cridat l'atenció. Bueno, a part dels 2.500.000 per persona. Hòstia, aviam, deixa'm-ho tornar a llegir. Ui. He vist un mosquit, sí, tenia un mosquit molt gran. Sí, encara ha tirat per baix, no? La jutgessa, veig. La Elena Ortega, tu. Aviam. Però què han fet? Que et vaig comentar que en el Twitter un dia vaig trobar una foto de clarament la base militar, clarament per a nosaltres, els policies, atenció. M'ho vas comentar segur? Sí, bueno, no ho sé ja, perquè va haver una setmana que no vas estar de... Ui, servei. A la quarta fila.
No, és això, que bàsicament vaig veure una foto que vaig reconèixer de seguida, que és el decorat este de la base militar, per a pràctiques. Que de fet una història... El nostre que de training fet camp. Això, que es van colar 3 persones, es van fotografiar, ho van pujar, una d'elles bàsicament és presumptament el Biel perquè ho va publicar en primera persona en Donem el un seu segon, Twitter, en plan descobrint, entre parèntesis, nosaltres, no? Omissió de subjecte, això, no? Descobrint nous llocs de Pareto per 3, 4, no recorde. Clar, això és un delicte molt greu, no van eixir de rosetes per entrar a una base militar. D'acord, espera. M'he perdut una mica. O sigui, el Biel, l'influencer, entra a llocs abandonats se fa una foto i emmascarat entra... de les 3 persones. Bueno, Però- d'abandonar... que no estava sol. No, ja, però vull dir, amb l'excusa Fan aquesta la base militar. i entra a la base militar. Vale. Sí, entra I a la base no entrava militar. sol. Vale. No, exacte. Els altres dos s'ha deduït, la jutgessa ha atès les reclamacions no, de comissària, en les quals ha comprovat les respiulades del Biel en l'ocellot, que com saps és una aplicació que per a registrar-se has de donar les teues dades, DNI, passaport, etc. i no se poden fer comptes falsos, perquè per això hi ha altres aplicacions, com per exemple l'X, la de l'Elon Musk, que pues això, però l'ocellot, que és una aplicació de desenvolupament regional d'ací, vull dir, ahí dones tu les teves dades. I això, bàsicament, no? Hi ha una foto en la que apareixen també 3 persones amb el mateix títol, Descobrint nous llocs de Paleto, en el qual estan els 2 altres implicats del document que t'hem entregat, no? Per tant, sospitem, a part de per els ulls i tal, d'altres fotos, que presumptament poden ser-ho, els que van entrar, d'acord? Ja. What the fuck és això, tio? Em sona el tio perquè ha anat... Rebut. Pues bé, Sí. fixi vostè aquesta moto, Sí, ens està interpedint el nostre espai per aparcar. Perquè aquí, enmig de 2 places de pàrquing, De dues. Quantes collons, no d'una, sinó de dues. Bona nit, gent. Bona nit, caballeros. És d'algú de vosaltres, aquesta moto? Sí, és meua, per algo. Contra la paret, caballero. Contra la paret ara mateix. Qui? El propietari de la moto. Bueno, i l'altre també. Jo per què? No, jo m'hi poso perquè ja És habitual, com diu el seu company, contra la paret. Què dius allà? Què dius allà aguantant amb l'esquena? Per què m'està explicant? Ara, caballero, no es preocupi. Sí, no es preocupi. Caballero, no es preocupi, de veritat. No es preocupi. Vostè és conscient de que aparcat el seu vehicle enmig de 2 places de pàrquing? Doncs miri, he parat un moment, que anava a entrar aquí al bar a veure si hi havia un company, i m'he trobat aquí el company i m'estava preguntant l'hora i m'explicava que és mariachi, i ha sigut això. I ens hem apartat una mica perquè aquí, en aquesta plaça, doncs, estan passant un vídeo, jo què sé, que fa molt de soroll. No s'escolta res. Jo crec que no n'és conscient del tot, No n'és conscient del tot que per culpa teva no podem aparcar el nostre patrulla i fer el nostre cafè com Déu mana, perquè jo ara mateix voldria demanar un moca latte triple mitjà sense sucre descremat, sense lactosa, amb nata, poc gel girat, extra batut amb mitja culleradeta d'edulcorant de vainilla, un toc de canella i un bler fins a 3/4. I per culpa teva m'he d'esperar a dir-te que aparquis bé Miri-ho bé. i anar a despesa pel meu cafè. Si he deixat un lloc, jo ara mateix li aparto, si m'ho permet. Espero que ho facis i que no torni a passar, d'acord, caballero? Disculpi les molèsties. Que no passarà, i més vostè que, com jo, veig que no pot prendre llet normal, que és intolerant o té al·lèrgia, vaja. Però com? Està vostè dient que el tinent és intolerant? És una persona intolerant? No, intolerant a la lactosa. Circuli, caballero. I aparqui la seva moto com Déu mana perquè els nostres oficials d'aquest poble que el defensen en qualsevol atac terrorista puguin aparcar el seu patrulla com Déu mana. Caballero, baixi les mans, ja està. No he pogut evitar sentir-los. Volen un cremadet, senyors? Jo treballo aquí al Mojito. Pues sí, si em prepares un moca latte triple mitjà sense sucre, descremat, sense lactosa, amb nata, poc gel girat, extra batut, amb mitja culleradeta d'edulcorant de vainilla, un toc de canella i un plat fins a 3/4 m'aniria perfecte. Tu què vols, company? Jo vull un carajillo,
Està apuntat, senyor. Perfecte. Esperem aquí, doncs. Claro, us el porto. Ai, trucada de feina. No volia disfrutar del meu cremadet. Aquí Clarence Mason de la comissaria del xèrif de Paleto Bay, del comtat de Blaine. És una emergència, en què el podem ajudar? Ajuda, policia. En què el podem ajudar? Ajuda. En què el podem ajudar, caballero? Ajuda. Caballero, en què el podem ajudar? Caballero, està en perill? Una pregunta. Està en perill, caballero? M'està perseguint una planta. On està, caballero? On es troba? Al despatx del Miguel. On és això, caballero? Ajuda. Hospital. Respiri, caballero. Respiri, caballero, enviem una unitat a l'hospital, d'acord, caballero? Estic veient cos. No es preocupi, caballero, enviem una unitat cap allà. Aguanti, caballero, aguanti, respiri. M'agradaria feina, haig de trucar un metge? Hi ha algun metge per aquí? Potser estan també ells amb problemes. Invita a la casa. Ahí som bombers, Antoni. Sí, digui. Aquí Clarence Mason de la comissaria del xèrif del comtat de Blaine de Paleto Bay. Hem rebut una trucada d'un home que està atrapat a una habitació de l'hospital, no sé què ha dit, per la trucada estava amb un atac d'ansietat notablement per la via telefònica. No sé si pot donar un cop d'ull. Si està violent, ens avisa i anem cap allà, d'acord? Sembla que és una persona amb ansietat i ja està. En un moment d'ansietat, no em digui, sisplau, ara no, sisplau. Vale, anem cap allà, gràcies. Policia! Caballero, estan arribant els doctors cap allà per obrir-li i si no arriben els bombers, d'acord? Aguanten, caballero. Que no poden obrir la porta, està aquí tothom. No es preocupi, digue'ls que truquin els bombers o que els bombers estan al seu costat i aviam si poden trencar la finestreta una mica i agafar-te d'allà. Si veus que la finestreta del vidre, si no et poden agafar per allà, si no et poden agafar per la finestreta del vidre, en menys de 5 minuts em tornes a trucar i vinc cap allà, d'acord? 100%? Sí? Vinga, aguanta, caballero. Felicitats. No està. Bueno, seguiu intentant. En 5 minuts, si no funciona, anem cap allà, d'acord? Aguanti, caballero, aguanti, sisplau, aguanti. Aquí Clarence Mason de la comissaria del xèrif de Paleto Bay del comtat de Blaine. En què el podem ajudar? Soc la Patrícia, d'aquí a l'hospital. Miri que he trobat un senyor tancat al despatx de direcció, sap? Despatx on només hi podem accedir el Miguel, que és el titular de l'hospital, i jo, sap? Vale. Jo ara amb aquest home aquí tancat. D'acord, o sigui, no és un simple pacient, no? Que s'ha equivocat de lloc. No és un pacient, no ho sé. Va vestit amb una americana amb fulles de marihuana i jo no sé si ha robat alguna cosa o què ha fet, no ho sé. Intenteu aguantar, ara venim cap allà, dona'ns menys de 3 minuts. Ja estem cap allà. No sé què hi fa aquí. Ara arribem. Aguante, senyora Patricia. Doncs tenim laboro, així que... De la piscina li diem alberca. D'acord, deixem el senyor Mariachi en lloc convingut. No, me pot deixar l'American, així començo a indagar. No, l'American segur que no el deixo, No? Però... Clar, l'entenc, clar, no pot deixar l'American. El deixaré aquí, pari, Clarence. Pot vostè baixar? Baixi. Esto és... Anem. Em fa pena, tio, s'haurà fet mal segur, tio. Tu creus que tenia alguna pena que altra? Espero que sí. Espero jo també. El pròxim cop dona-li, tio, digue-m'ho, joder. I posa't una bones penes o alguna per si de cas. A veure, que jo estava volent fer alguna cosa i se m'ha oblidat que... sí, a l'hospital tenim problemes. Està vist allà un home tancat, d'acord? Al principi pensava que era un pacient. Vale. Però resulta que no, Però resulta que els doctors diuen que aquest tio no coneixen de res, que no creuen que sigui un pacient, bla, així que hem d'anar a indagar i veure què passa i treure la mà d'allà. Laboro. Vale, què vols, delinqüent o doctors? Pues...
Què et fa més mandra? No sé, ambas. A l'hospital, sí. Això. Digues, què vols? Vull dir, Perquè perquè em fa mandra la feina. Allò que he vist, Ah, era una doctora, no? Sí? No ho sé, bueno, ara vols doctores o...? No, jo crec que vull doctores, Vale, doncs vaig allà. Hola, doctor. On està el tancat? Ah, anem a mirar, estarà per aquí. La pili està molt passada, la cosa pela, tu. Si pot sortir la superior, Bones agents. si pot sortir la supervisora o... No, com? El despatx és La supervisora està supervisor, al despatx. Sí, poden venir, acompanyar-me, sisplau. Sí. Vale, sí. Si no hi ha altre Molts remei. ànims, la cosa pela, vull dir... Gràcies, caballero. Malentès, Jo ja m'haguem matat. Passi aquí amb la... Ajuda! A veure, Bona sant Llorenç. D'acord, si poden circular tots els d'aquí darrere, sisplau, circulin, gràcies. Sí, sisplau. Estic tancat tancat cap allà. Circulin. Jo deixo espai, no passa res. Aviam. Senyor Clarence. Primer de tot, caballero, Ostres. ara estarem amb vostè, d'acord, caballero de l'Smoking? Si es pot apartar uns metres perquè pugui sortir la doctora... Gràcies. Exploti la porta. Jo lo lamento, si vols, tinc un l'esquiumí. Aviam, d'acord, deixa'm entrar a mi, que ningú entri, sisplau. Joel, estàs a l'avís? Tu ocupa't dels doctors, sisplau. Aviam, vinga aquí, caballero, què ha passat? Vinga aquí. Oh, damn. Aviam, què ha passat? Segui, sé que està molt rato tancat aquí, però segui si cal. Es troba bé, caballero? Entenc, es notava alterat. Quan es desperta d'una siesta de 4 hores, que no sap ni on està, suat, amb el mòbil sense bateria. Bueno, no passa res. Aviam. Com es diu vostè, caballero? Biel, crec. Bien, d'acord. El seu apellido? Castelló. Cognom Portal. Cognom, vale. Senyor Castelló. D'acord. Es troba bé? D'entrada de l'estar tancat aquí dintre? No estic... D'acord. Quant estona porta aquí dintre? Mitja horeta? 5 horetes, aproximadament. Ostres. Sí. I quan va ser que va entrar aquí per això, per l'últim cop? Bueno, jo li explico, ara estic més calmat. Calmes, metge. A veure, jo he entrat aquí amb el Miguel Rodríguez, cap de l'hospital, i ell m'ha convidat a fumar herba. Aquí, al seu despatx. Disculpa. Sí. Per això mateix tenim aquest outfit d'aquí. Anàvem a fumar herba, m'ha convidat a veure uns vídeos de YouTube i a fumar herba aquí al seu sofà. Què ha passat? Què ha passat? Que m'he quedat dormit. Jo no estic acostumat a consumir aquestes substàncies. Ell, perquè es veu sí. M'he quedat dormit aquí, ell ha tancat, com és obvi, el seu despatx, perquè ningú entrés. I m'acabo de despertar ara mateix. Molt agobiat, amb atacs molt bèsties. Aviam que ho entengui ràpid. Vostè ha vingut fa hores amb Miguel, que ha dit que és el... Miguel Rodríguez, cap de l'hospital. Cap de l'hospital, vale. Per fumar porros. A fumar, tal qual, correcte. Així, sí, correcte. I qui portava els porros, per casualitat? Jo. Bueno, més que porros, era un bong. Un bong. Un bon. D'acord, i heu fumat, i us heu quedat dormits, i ell ha marxat tancant la porta. Clar, ell s'ha despertat abans, em volia despertar, i bueno, i això ha passat. Què passa? Doncs que ara la Patricia, que és l'única que té accés a les claus d'aquest despatx, de la porta, té por de que hagi robat alguna cosa, de que hagi entrat aquí sense el permís de ningú, però per sort hi ha testimonis, no sé com cony es diu, però hi ha gent que pot corroborar que el que estic dient és cert. Gent com el Gervasio o el Joel. D'acord. Que en efecte han escoltat paraules del propi Miguel que deien el que estic afirmant.
D'acord. perquè volia fumar al seu despatx i tal, i de fet els ha convidat a ells també, però ells han dit que no, han volgut seguir fent la seva feina, o sigui que no anava a ser l'únic convidat. Aquesta droga és especial o...? No, és que jo no acostumo a consumir això i doncs m'ha convidat i jo no acostumo a fer sol. Aleshores, com així amb un gran amic com el Miguel, un gran amics que som, jo crec que no li podia haver dit que no, clar. D'acord, se m'acut algú ràpid per resoldre'l, però està a la teva decisió si no podem buscar altres alternatives, caballero, d'acord? Una... Bueno, no es preocupi, buscarem alternatives. Però la primera alternativa que crec que es pot fer servir és, ja que l'acusen d'haver robat alguna cosa, ens deixa que el registrem a mi, un dels, o el meu company agent. Entre tu i jo... Tranquil. Aviam, què ha robat? Què ha robat? D'acord, a part del plàtan ha robat alguna cosa més? 2 paquets de sucre. De la cafetera. D'acord. Bueno. I m'ha dit la Patricia que no era gratis i que no ho hauria d'haver fet. Bueno, pues sí, li ha dit vostè que el senyor Miguel... Però no li digui ningú, no li digui ningú. L'ha convidat aquí. Això quedarà en la denúncia i ja està, caballero. La cosa és... Una opció ràpida, és l'escorcollo. Si no té res raro d'aquí a l'oficina, com, no sé, moltes coses mèdiques, o alguna cosa raríssima de porros. No. D'acord? Aquesta opció no està bé, no? No. He avançat les opcions, a veure. No, dic que les opcions són perfectes, que no tinc res sobre. Pues deixa'm pensar. Farem segurament... Encara no, esperi. D'acord, farem això. Li explico. Farem això, d'acord? Nosaltres farem una petita denúncia del que ens han explicat aquí ambes parts. D'acord? Es quedarà allà quan el cap de l'hospital pugui personar-se o les parts implicades de testimonis puguin personar-se a la comissaria i donar les seves parts, s'arribarà a un judici, etc. No es preocupi, això va per llarg, no passarà res avui, dormirà a casa. Si és que no es troba alguna aquí sota l'esmoking, vull dir. Esperem que no hi hagi sorpreses. Esperis aquí uns segundets, caballero. Vaig a mirar que tot estigui bé allà baix. I no surti, sisplau, que no vull que s'escalfi la cosa, d'acord? No, calma. Aguanti. No. Per allà, per la zona, Compi, pots entrar? Sí, perquè vostè... Digui-li a la senyora que deixi això obert, sisplau. Doctora, deixi això obert durant tota l'estància que estiguem aquí, sisplau. Ajuda! Aviam. Esperis... Es pot sentar un moment allà en aquella cadira tan còmoda? Sí, aquesta. No es preocupi, senyora. Quedis a fora i ara... Senyoreta, no es preocupi, quedis a fora un moment. Quedin-se a fora, sisplau. Aviam, compi, deixa'm parlar un segon. Sí. A veure... allà a aquella esquina, potser. Aviam. Què t'han dit a fora? Què t'han dit a fora? Què diu que passa fora? Què li han dit a fora, a vostè? Pues que el tío resulta que l'ha ficat aquí, el jefe de l'hospital, que ha vingut aquí a fumar uns lenyos, i el jefe de l'hospital ha marxat i l'ha deixat aquí sumat. Això li han dit els de fora? Ho ha dit el guapo i l'anciano. D'acord. L'anciano no m'ha dit, m'ha dit el novato. I els altres dos? No, els altres dos no m'han dit res. Vale. Dic que se l'han trobat aquí, un tio estrany, que no sap de què merda sé què i ja sap. D'acord. Pues... I quina és la hipòtesi que baralla el... Jo crec que el que millor que serà és... Escorcollem el senyor... No, espera. He arribat a un tractament, l'escorcollem. Si no té material d'aquí a l'oficina, ni coses de doctors, ni metges aquí amagades... A no ser que siguin 2 tirites. Això ens la pela o alguna cosa extraordinària. El senyor pot marxar, farem una denúncia del que ha passat aquí i ja està. D'acord. Pues vinga, senyor. Doncs escorcoll-li. No! Vale. Hola.
pot aixecar i posar-se contra la paret? Em tocarà? Sí, pot ser una mica, Vale, però que sigui molt, sisplau. Sí. Vale, vostè pot fer una cosa que en la que jo pugui utilitzar? El bonc. Osito... Sí, que tot és la droga que hem fumat aquí. Tinc anisset, sí, ho he vist, però m'he apurat molt, Correcte. Ho he vist molt tard. I que anàvem a fumar. Té molta herba a sobre o què? No, no, això m'ha donat la Patricia ara per internet. Ara mateix, fa escassos minuts. Escassos minuts, Què té? Apartis un segon que m'he de treure un pet, sisplau. Apartis. Apartis, sisplau. Apartis. Oh! No, tranquil, que no. Les coses no l'ho. Ajuda! Que se m'ha caigut a tenir a la ciutat. Circuli. Li fotem un xute. Lloc privat. Sense permís del propietari. Bueno, això permetem qüestionar-ho. Ha sigut amb el permís del propietari. Una convidació del propi propietari. Una convidació del propietari, Sí. Sí. Una convidació del propietari. Aleshores, Sí. vostè ha estat convidat aquí pel propietari? He estat aquí convidat pel propietari. I han vingut aquí a prendre drogues. A molta droga, molta. Molt. S'han pres moltes drogues en un centre sanitari. Ah, correcte, en el seu despatx. Exacte, excel·lent. Correcte, no en via pública, no res il·legal, que jo estigui... Res il·legal, diu vostè, Bueno, molt il·legal no és, no? O sigui, estem en vostè un creu lloc privat. que fotre's de droga fins al cul en un hospital és una cosa totalment legal, no? Bueno, sí, amb el permís del propietari sempre... No, atengui'm a mi, no atengui'm a mi. Vostè sap que el que ha fet és il·legal, al igual que el que ha fet, o diu que ha fet, el propietari de l'hospital. M'he perdut. Sí. Lo que la companya està dient és que si tu dius el que dius que has fet i el cap de l'hospital també ho diu, positiu més positiu és positiu. Exacte. Però si tu és positiu i el cap de l'hospital és negatiu, llavors tu negatiu. És més fàcil? Bueno. O sigui que... Vostè dirà positiu i positiu? Pensi que negatiu i negatiu també és positiu, Però positiu en quin sentit? Que jo no soc gai, que no soc gai. No és gai. No, i gallita tampoc, però vull dir que què refereix a això? Positiu i positiu? Positiu és positiu. I negatiu també és positiu, però positiu i negatiu... No, però que... Però negatiu seria autoinculpar-se i que el culpessin, saps? I negatiu, com us quedeu? Això és lo d'autoinculpar-se i... bueno, clar. Superpositiu perquè ens fas la feina més fàcil. I negatiu més... positiu més negatiu? Uf, aquí ja... Això és part de la FIP. Matemàtiques massa grans. ¿Usted creu, senyor Castelló, que hem d'actuar penalment contra vostè? No, he d'actuar positiu sempre. Vostè, senyor Castelló, estic segur que està molt arrepentit d'haver vingut aquí a consumir drogues, oi? Sí. Excel·lent. I estic segur de que vostè no ho tornarà a fer ni permetrà que altres ho facin, oi? No ho tornaré a fer, a no ser que m'ofereixin. No s'equivoqui vostè en les seves respostes, d'això depèn de la seva llibertat, entesos? Vale. Quan estic segur de que vostè no tornarà a fer-ho, no tornarà a accedir en aquest lloc i quedar-se dormit i impedirà que altres consumeixin estupefaents en aquestes instal·lacions, oi que sí, senyor Castelló?
Sí, positiu. Excel·lent. Excel·lent. Què li sembla, Clarence? Traiem-lo d'aquí perquè no li facin algo pitjor. Sí. Bullying. Caballero, vol que el traiem esposat o sense Sí, esposar? sí que el trauré esposat. Sí. Vale. Tot i què? Tot i que potser ha sigut mala idea, potser aquí està fora. Aguanti, caballero, aguanti. Anem-lo a buscar, ràpid. Bueno, circulin, vagi bé. Moltes gràcies, gent. Bon servei. Qualsevol cosa que necessitin, aquí ens tenim. Per suposat, gràcies, moltes gràcies. Disculpa que estem ocupats, però moltes gràcies, vagi bé. I tant. Vagi bé. Carcallero, vingui per aquí. Com? Aguanta cua. Vigili amb el cap, caballero. Però, per què? Però què fa, senyor Han, per favor? No Aixequi les mans ara mateix. Estic fent una mica el tontet, Bueno, ara l'acompanyaràs, Han, per la broma. Vinga, contra la paret, contra el murito aquest, Simon dice que vagis contra el murito. No me Vagi contra el murito, no, fes-me cas. I ara, aixeca les mans. Senyoreta, no es preocupi, un moment, que estic ocupat. Molt bé. Ara, ajupis. Aixequis. No deixem dir... Ajupis. Ajupis. No, si no diu Simon, diu Simon. Simon, baixa les mans. No, solo dice. Simon, ajupa't. Simon, puja les mans. Que no... Simon, baixa les mans. Simon, puja. Simon, puja, he dit, Puja. Clar, puja. Circuli, caballero, i no torni a fer bestieses. Vinga, anem. Que no ha dit Simon, dice cabrón. Ara me l'he aquí. Simon diu que circuli. Abri el vehicle. Vamos. Què fa? Espera, crec que està obert, però deus tenir la porta que està espatllada. On anem? A comissaria, li caurà tot el pes de la llei, caballero. Tot el pes de la llei. Per què? Ja està, la caballero, el deixarem aquí a l'esquina. És perquè no li facin una pallissa a mà. Aquella gent està enfadada. Però vostè que ha alterat molt l'ordre públic? Sí, home. Aquí alterat? No et deixem, no torni a liar-la d'aquesta manera, d'acord? Exacte. Això és pels meus rínxols, que alteren a totes les noies. Baixa. Però havia de tirar vostè. T'això tu? Apartis una mica, per si de cas. Ja està. No s'apropi per l'hospital els pròxims 10 minutets, almenys, si pot ser, que no li passi res de salut, no vagi al dentista. S'han enfadat? No, bueno, vull dir, per si de cas, caballero, no crec que s'ho prenguin personal. Deuen estar acostumats. Bueno, vagi bé, caballero, no es posin problemes. Ai, no! Ai, me cago en Déu, per què parlo? Contra la paret un segon, caballero, i ja està. Company, registra, és igual. Vinga, torna a registrar. Que de veritat... Per la foto ja em serveix. Ara les llums del cotxe no estan obertes. Està cantant? Que grande. Tot bé? No em toqui tant. Vinga, va, circuli. Hòstia, s'ha atropellat a la vall riu. Bueno, feina feta.
Aviam, sergent, jo crec que no has calculat l'espai-temps, la massa i l'acceleració de la roda més la velocitat desplaçada sobre l'aire, tenint en compte el coeficient del fregament amb l'aire, la resistència aerodinàmica proporcional al quadrat de la velocitat i el moment angular generat pel gir i la variació del centre de masses al passar per aquest terraplè respecte al vector de la força aplicada. Si haguessis ajustat l'angle una mica d'incidència amb la trajectòria de la parabòlica de la roda òptima i considerant la llei de conservació de l'energia, potser ara estaríem celebrant a l'autopista en comptes d'estar-nos lamentant aquí amb un cotxe volcat. Sí. Vull demanar una cosa. Bueno, sóc un avió de paper, si em demanes el DNI no te'l donaré, el meu nom va en el vent, és que tu no sents, no dirà qui sóc